Hola, xerits. Avui us vull ensenyar uns exercicis. Un dels temes que preocupa més a les meves clientes quan faig d'entrenador és com tonificar a sota dels braços. Avui us vull ensenyar 3 exercicis de com poder fer-ho. Els faré en diferents modalitats, de més senzill a més complicat, perquè podeu triar el vostre nivell. Estic molt content de poder compartir això amb vosaltres, perquè sé que molts a Twitter, que em seguiu aquí a YouTube, em vau demanar també aquests exercicis. Doncs som-hi! Pel primer exercici necessitareu una pesa. No fa falta que sigui una pesa de gimnàs. Podeu agafar qualsevol cosa que tingui una mica de pes, com una ampolla d'aigua plena o qualsevol altre element que podeu agafar senzillament amb un braç. Per aquest exercici haureu de posar la pesa amunt i haureu de baixar el braç cap enrere. Important, l'únic que moveu és aquesta part d'aquí. No moveu res d'això. L'altra cosa molt important és que el colze sempre va mirant cap endavant. Una altra opció seria fer-ho amb els dos braços. Podeu agafar la pesa amb els dos braços i fer el mateix. Important, només moveu la part de dalt del braç i els colzes miren cap endavant. No ho feu així. Això solidifica aquesta part. Vinga, aquest ha sigut senzill, ara us presento un de més complicat. Pel segon exercici necessitareu una cadira. Us explico la forma de fer-ho. Us heu de posar com si us sentíssiu a la cadira, però llavors tireu el cos cap endavant i heu d'anar baixant. Molt important, aneu en compte amb els canells. No els torceu perquè us podeu fer mal. Aquest exercici és més complicat quan més lluny poseu les cames, menys complicat quan més a prop les poseu del cos. Pel tercer exercici que us vull ensenyar necessitarem una paret. Heu de posar les mans en aquesta posició en forma de diamant i les recolzareu contra la paret. Inclinareu el cos cap endarrere i fareu flexions. Per aquest exercici, quan més amunt esteu és més fàcil, quan més aneu baixant és més difícil. Si acabeu al terra és la versió més complicada. He decidit donar-vos un exercici extra per si algun d'aquests que us he fet no va per vosaltres o el trobeu difícil. Per aquest exercici, una esquena ben recta, us aixupiu cap endavant, poseu el colze d'aquesta manera i el tireu cap enrere al braç. Una altra vegada, que és l'únic que moveu, la part d'aquí. No moveu la part d'aquí, en aquest cas. Què, ja sentiu els braços? Per aquest vídeo sí que vull que escolteu el vostre cos, no feu ninguna postura estranya i qualsevol pregunta, qualsevol dubte que tingueu, escriviu-me. Sobretot no vull que us feu mal, aneu en compte i qualsevol cosa que voleu consultar-me, digueu-m'ho, sisplau. Gràcies.
Si us ha agradat el vídeo, ho que diu tothom, poseu un m'agrada, subscriviu-vos al meu canal i si voleu veure més vídeos sobre exercicis, sisplau, poseu comentaris, m'agradaria sentir el que penseu. Gràcies!